El projecte de teledermatologia el vam iniciar a l'equip com a prova pilot el 2010 pel problema que teníem de derivar els pacients a l'especialista de dermatologia. Vam veure que la llista d'espera era molt llarga i volíem crear un sistema en el qual no hi hagués una llista d'espera tan llarga i agilitzés el procés de derivació a l'especialista. Això durant l'any 2010 es va implementar fent la fotografia al metge de capçalera amb el pacient i aquesta fotografia llavors la visualitza la dermatòloga, per tant el pacient no ha de viatjar i millores l'accessibilitat d'aquest mateix. Aquests resultats del 2010 van ser impactants i llavors a nivell del Servei d'Atenció Primària del Bages Berguedà-Solsonès es va implementar la resta de territori. A nivell del Bages es va posar en marxa el 2011, el Berguedà el maig del 2012 i el Solsonès el juliol del 2012. Com que els resultats han estat impactants, el projecte s'ha potenciat i en principi això involucra uns 200.000 habitants, que és la zona d'afectació del territori, que se'ls ha fet una educació a través dels medis de comunicació, amb la qual cosa ells ja saben que aquest sistema funciona i que els és molt més ràpid saber el diagnòstic d'aquella lesió de pell que tenen. I a nivell de tots els equips que hi participen, doncs, hi ha uns 150 professionals que també han donat el seu vistiplau i utilitzen aquest sistema per fer la derivació del pacient a l'especialista de dermatologia. Els objectius que es buscaven amb el programa de teledermatologia eren bàsicament tres. Primer, es volia augmentar la coordinació entre l'atenció primària i l'hospitalària, millorant la continuïtat assistencial. Seguidament, es volia augmentar la resolució de l'atenció primària i alhora facilitar que els pacients no s'haguessin de desplaçar a l'hospital. I finalment, es volia reduir les llistes d'espera, que en el Servei de Dermatologia van arribar a ser molt elevades. D'acord amb assistència primària de la nostra zona, hem considerat una sèrie de criteris de derivació teledermatològica, que serien, en primer lloc, qualsevol lesió localitzada o de petit àmbit que pugui ser tributària d'iconografia. En segon lloc, tota la valoració de la gran quantitat de dermatologia deguda a l'envelliment i a l'exposició solar i sobretot en geriatria. En tercer lloc, lesions de tipus berrugós, pseudotumoral, que també puguin més o menys ser valorades iconogràficament i, sobretot, a nivell excloent, considerem que s'hauria d'excloure de la valoració teledermatologia totes les lesions de tipus nèvic, que creiem que necessiten valoració presencial, i sobretot qualsevol dermopatia que sigui de caràcter urgent i que es consideri que ha de ser valorada de manera presencial. Els resultats del Servei de Teledermatologia han estat molt positius. Durant els 10 primers mesos de l'any 2012, del total de 5.000 visites al Servei de Dermatologia que es van fer a l'hospital, un 28% van ser per al Servei de Teledermatologia. D'aquest 28%, el 50% es van poder resoldre sense la necessitat que el malalt anés a l'hospital. Això va suposar que entre uns 700 i 800 malalts estalviessin una visita a l'hospital i es pogués resoldre el seu problema des de l'atenció primària.